iMagnets és la marca creada per Visatac per presentar una gamma de productes útils i innovadors que suposen solucions a problemes habituals i quotidians. iMagnets és una cinta adhesiva que té la propietat de ser un imant per la seva part externa. És perfecta per enganxar fotos, documents, calendaris, menús escolars, directament sobre superfícies metàl·liques. O si ho prefereixes, també pots fer-ho servir sobre superfícies no metàl·liques, simplement unint dues seccions de cinta adhesiva magnètica. iMagnets és perfecta per la identificació de productes en prestatges i armaris. És molt millor que les tradicionals etiquetes, en molts casos difícils de treure per causa dels molestos residus d'adhesiu. iMagnets es descobreix com una bona solució en el camp de la docència. Molt pràctica a l'hora de treballar a la classe temes amb suport gràfic o de text. La gamma de 5 colors permet fer separacions preestablertes. Per exemple, el color vermell poden ser els noms de les comunitats autònomes i el verd podrien ser les banderes de les autonomies. D'aquesta manera se li dona a l'alumne una pauta per ordenar adequadament cada sèrie. Clips són clips muntats sobre un suport de cartolina de color que, a més de l'ús tradicional i conegut dels clips, ens ofereix la propietat de poder posar-hi anotacions i apunts. Clips soluciona la classificació de documents, permet fer una primera classificació per colors i posteriorment infinites subdivisions, donat que es pot escriure fàcilment en els suports de cartolina. Enfront de les conegudes notes adhesives, que només identifiquen un sol full, Clips té el gran avantatge de poder identificar i a la vegada agrupar. Clips funciona molt bé com a suport per anotacions i separacions en els tradicionals arxivadors de documents. També Clips és una solució per aconseguir una fàcil identificació i classificació de documents en els arxivadors de carpetes penjades. Un ús molt interessant d'Clips és el de punt de llibre, però amb una característica afegida. Permet agrupar fulls. És a dir, si en un llibre hi ha una part que es vol recordar o destacar, amb Clips es pot fer fàcilment. Paper són fulles de paper fotogràfic d'alta qualitat per una de les seves cares i per l'altra és un imant. La foto favorita de les teves vacances, la imatge que no vols oblidar, passa-la fàcilment de la teva càmera fotogràfica a ePaper i converteix-la en un record permanent. Transfereix les teves fotos favorites de la càmera digital a l'ordinador. Imprimeix-les amb una impressora inkjet i... fet! Posa les teves fotos en els llocs preferits, a casa o a l'oficina, on tu vulguis. Files són etiquetes impreses per decorar arxivadors. Pensats per la gran majoria d'arxivadors existents, constitueixen amb els seus 10 dissenys exclusius un nou concepte en decoració. T'agrada tenir el despatx tant si és el professional com el personal ben endreçat? És evident que sí, però amb l'ordre no n'hi ha prou. Volem donar-li més personalitat, color i elegància. Oblidem-nos dels avorrits dissenys dels arxivadors de documents. Donem-li fàcilment al nostre despatx un altre aire. Desenganxa una etiqueta per la línia pretallada i ajusta-la en primer lloc al forat de l'arxivador. Això serveix de guia fàcil i segura per la seva aplicació. El disseny de tots els e-files està pensat perquè, en cas que hi hagi sobrant, aquest no es vegi afectat si és necessari tallar l'etiqueta. Una altra característica de les etiquetes e-files és que qualsevol disseny permet una agrupació infinita d'arxivadors, donat que mai es trenca l'harmonia visual del mateix.